Disposem de 20 minuts perquè des del públic pugueu fer preguntes als ponents o interactuar amb ells sobre algun aspecte en el que vulgueu aprofundir. Una persona que trenqui el gel de la primera intervenció, sempre difícil. Bon dia, i aprofitant una mica també l'oferta i recollint l'últim punt, jo abundaré una mica més també en aquest tema. Sí que m'agradaria que aclarissis o com ho aclarissis a mi, si és compatible el que en diem una justícia penal i una justícia restaurativa per fets que simplement són diferents en quant a gravetat. No sé si entenc la pregunta. És a dir, si és compatible, és a dir, que existeixin les dues. Clar, que per uns delictes greus hi hagi la justícia penal i que per uns delictes menys greus, perquè aquest és un fenomen, o fets menys greus. Sí, la justícia restaurativa s'ha d'entendre com una forma complementària de la justícia penal. Per tant, no és una alternativa global, és només com una resposta que és vàlida per a aquells casos en els quals les parts que estan involucrades estan disposades a acudir-hi, no? I en aquest cas el sistema hauria d'afavorir, i la llei per tant també hauria de preveure, que allà on hi hagi persones interessades en tractar a través de fórmules restauratives el problema que tenen, que això s'afavoreixi. Es tendeix a dir que la diferència entre quan justícia penal i quan justícia restaurativa no és basa en la gravetat, fonamentalment. Hi ha formes greus de violència respecte a les quals s'han fet experiències de justícia restaurativa amb resultats positius, i en definitiva depèn de la voluntat de les parts. Depèn de que, si parlem de mediació, l'agressor i la víctima estiguin disposats a participar en aquesta fórmula. Per tant, està clar que són complementàries i que la justícia restaurativa no val per a tots els casos, però pot valdre per a molts. Hola. A veure, jo volia preguntar, quan a l'inici, diguem-ne, jo m'he fet una mica d'embolic, no se sent? Ah, val. Jo m'he fet una mica d'embolic quan s'intenta definir la violència familiar, però ningú intenta definir què és una família. I ho dic perquè hem acabat parlant de violència de gènere, que no sempre es dona en el si familiar, perquè també es considera violència de gènere quan és una parella que no conviuen, i també es parla de violència com familiar, relacions familiars, relacions personals, vulnerabilitat, però no es parla específicament de la violència de pares cap als fills. Es parla de, no? És curiós, vull dir, hem fet una definició, hem fet una sèrie de, però no hem parlat de la violència de pares cap a fills. A mi és que la violència de, jo treballo en l'àmbit de la justícia juvenil, i a mi la violència dels fills cap als pares em xirria enmig de tot això, diríem, em xirria. Em costa més d'ubicar-la, diguem-ne, dins dels paràmetres que s'expliquen, diguem-ne, perquè això que s'ha dit, són víctimes alhora que són agressors, moltes vegades es confon la violència del fill contra la mare com amb paràmetres de violència de gènere, que jo entenc que no és el mateix perquè no tenen la mateixa relació.
diguem-ne que em sembla que hauríem de poder reflexionar de manera específica sobre, sobre aquest tipus de violència, sobretot dels adolescents vers els pares, perquè ja se sabe que no hi ha cosa més fea que pegar a un pare, i és l'única violència que històricament ha estat condemnada. Diguem-ne, la dels homes contra les dones ha estat justificada, la de els pares contra els fills també. No sé quants pares hi ha a la presó per haver pegat els seus fills. Jo no sé quants n'hi han, però no crec que gaires. En canvi, podríem fer la llista de quants nois tenim, i nois i noies, perdoneu, a Cal Llupiap o a l'Alzina per haver pagat els seus pares. Segurament no seria, no deu correspondre, diguem-ne, a la realitat. Bueno, yo yo básicamente estoy de acuerdo con lo que has planteado, ¿no? Yo creo que en la presentación que yo hice traté de decir la violencia familiar en términos general, pero obviamente cuando hablamos de la violencia que ocurre en el ámbito de la familia, si queremos ver esto como una cuestión de relaciones afectivas, obviamente tenemos que ir por las diferentes formas de violencia que ocurre en relaciones afectivas. Estoy de acuerdo con usted completamente de que hay una violencia que se da de los hijos hacia los padres y que cumplen prisión por eso. Yo no soy especialista en esto y creo que en la mañana sí que habrá alguien que podrá hablar sobre esto, ¿no? La violencia de hoy en día llamada violencia de género, que en sus comienzos se llamó violencia doméstica o violencia intrafamiliar, ese fue el origen de la definición de violencia de género, pues es una forma también de violencia que se da en una relación afectiva dentro del ámbito familiar, que puede ser dentro del ámbito familiar o no, también estoy de acuerdo con usted, siempre y cuando haya una relación de afectividad, haya habido una relación entre dos personas y que puede ser en cualquier tipo de orientación también. Entonces, yo más allá de ahí es que no puedo decir. Pero no sé si le he respondido a la pregunta o si no la he entendido. Igual yo no me he explicado nada bien, que es muy posible. Lo que pasa es que dentro de todo este discurso, dijéramos, genérico sobre la violencia familiar, a mí, dijéramos, por un lado hablamos de la violencia de género, por otro lado introducimos elementos que se dan fuera de la familia, como si fueran dentro de la familia, y elementos que tienen que ver con la familia que nos quedan fuera, como si no, hoy no tuvieran ni, como si no tuvieran ninguna repercusión en la dinámica familiar que afecta posteriormente a estos adolescentes nuestros que era en ese sentido, dijéramos, sí. que yo argumentaba o me sorprende, porque al principio hemos hablado como de varias definiciones. Entonces, de violencias de relaciones personales, entre dos adolescentes muy amigos que se pegan y que se quieren mucho además, porque los adolescentes se quieren mucho, los amigos, porque son básicos a la seva vida. También estaríamos hablando de este tipo de claro, es que no ho sé. Vamos ampliando y no acabamos de y unem barrejant, que es lo que a mí me despista, dijéramos. Bueno, sí, es lo que te despiste y lo que también puede dificultar después al momento de intervenir. Entonces estoy de acuerdo con usted, pero paso la palabra. No, jo crec que aquí hi ha dues coses. Una és la qüestió conceptual i l'altra una inquietud. La qüestió conceptual, clar, aquests conceptes s'han de
diferenciar bé. Per exemple, violència de gènere. La llei espanyola defineix una de les formes de violència de gènere que, segons certa literatura, hi ha. És només la violència de gènere de l'home contra la dona, que és o ha estat la seva parella. Però també es defineixen com a violència de gènere altres formes de violència que s'exerceixen com a manifestació del domini dels homes sobre les dones, sobre persones, sobre dones que no són la pròpia parella. Ah, sí, s'havia tancat. El que passa que la llei espanyola se centra en això. I està clar que en el cas de la violència de gènere que defineix la llei espanyola sí que és una forma de violència en les relacions personals, perquè encara que no sigui parella o estat, i per tant hi ha l'element del vincle, la violència dins d'algú amb el que es té encara un vincle, no? I que hi ha una proximitat de vincle emocional, no? Aquest seria el tema. Després està clar que quan es parla de violència en les relacions personals, el que es ve a destacar, aquest és un concepte bastant nou, són altres fets que van més enllà de la violència de gènere, més enllà fins i tot de la violència de parella, també. Fins i tot, pensem, els casos de violència contra una persona que té més d'una parella, que té una relació extramatrimonial, poseu la paraula que vulgueu, una violència en una relació personal. Per tant, el tema és bastant més ampli. O, per exemple, en parelles adolescents també ha sortit aquest tema, també és una relació, una violència en la relació personal, no és familiar, no? Perquè són festejos d'adolescents, però sí és una violència en la relació personal, no? En aquest cas també seria d'una classe de relació de parella. Bé, la inquietud que hi havia, crec jo, és que potser tendim, no sé si és això el que si ho he captat bé, que podem tendir més a fixar-nos en la violència dels fills contra els pares que dels pares contra els fills, perquè no deixa de ser una forma de mantenir l'etiqueta dels menors com a agressors, com a agressius o com a perillosos, no? Ens confirma una mica aquesta visió dels menors, que potser els veiem més, hem estat més acostumats a veure'ls com a persones que poden cometre delictes, fenomen, la fotografia de la delinqüència juvenil, i no tant com a persones que són víctimes. I precisament en molts d'aquests casos crec que hi ha una ponència que potser dirà coses sobre això, no? La de la Judit Abad després. Precisament per això, en això doncs, hi ha recerca que mostra que molts dels joves que són agressors han estat o són també alhora víctimes, no? I potser molts d'ells agredeixen els seus pares però han viscut també en un entorn. I en la mesura que són menors, el seu diguem-ne estatut de víctima l'hauríem de tenir en aquest cas en compte a l'hora de veure quin tractament hem de fer del cas, no? No sé si anava per aquí la cosa. Hola, mi pregunta es para la profesora Leonor Cantera. Comentabas que la violencia familiar, una de las características que tiene es que es extendida y que pasa de generación en generación. Entonces yo quería preguntarte hasta qué punto esta afirmación puede generalizarse sin el riesgo de poner etiquetas o de, bueno, de caer en juicios erróneos, ¿no? Sí, muchísimas gracias. Algo tiene esto. Sí. En la familia es donde uno tiene los modelajes principales de comportamiento. Eso no quiere decir que siempre ocurra de esa manera, como bien también dijo el profesor, no necesariamente en una familia donde haya habido violencia quiere decir que haya. Simplemente hablé de manera general de lo que sí puede pasar, ¿no? A eso me refería. Obviamente, el hecho de que una persona, por ejemplo, haya vivido una situación donde sus progenitores haya habido una violencia de género, eso no quiere decir que la criatura, cuando se convierta en adulta, pues también va a ser una persona agresora o una persona víctima. No quiere decir necesariamente eso. Pero los estudios sí indican que precisamente por ese modelaje que han recibido tiene un porciento mayor de poder repetir conductas de este tipo. A eso simplemente me refería. Gracias. Gracias. Una primera pregunta es para la profesora Cantera. Yo quería preguntarle, cuando inició la presentación, en aquel gráfico que puso de la intención de la violencia, para qué se ejerce violencia, puso que era para controlar. Yo me quedé un poco con la intriga porque realmente
quizá invita a pensar que los motivos son múltiples. Es decir, uno puede ser el control y otros pueden ser totalmente inconscientes, como una frustración, una falta de autoestima, falta en el control de la ira o un déficit en la gestión de emociones. Entonces, debería preguntar si podría completarnos un poco más ese punto. Y la segunda pregunta es para el doctor Tamarit y es una reflexión más que la dejo si quiere para después y si quiere contestar ahora. Sí, cuando desglosaba la definición de la que partía, decía que una de las razones del por qué se utilizaba la violencia contra otro miembro podía ser controlar, que iba en contra de la libertad de la persona, que iba en contra del bienestar de la persona, ¿no? En términos general. Obviamente también traté de decir en varios momentos de que estamos hablando de una problemática que es compleja y multi, ¿no? Es plural en poder encontrar las razones del por qué está ahí. Muchas veces ni siquiera se logra realmente saber el por qué, ¿verdad? Y entonces se echa mano de mitos y de estereotipos, que es justamente contra lo que hay que luchar, ¿no? Entonces, yo entiendo que muchas veces puede haber también falta de control, pero claro, todo depende de desde qué perspectiva teórica usted parta, ¿no? Hay personas dentro de la psicología que pueden partir de que las personas tienen un déficit de control, por ejemplo, de la ira, ¿no? Y entonces se le enseñan formas de cómo controlar esta ira. Hay otras líneas teóricas que entienden que va mucho más allá de ahí. Entonces depende de dónde te ubicas, simplemente en términos generales. Gracias. Y para el doctor Tamarit, bueno, era un poco reflexionar acerca de lo que ha comentat. Potser la clau està en pensar en el llaç emocional que hi ha entre les parts, no? Que és una mica el que el sistema penal no contempla. És a dir, potser que és des del punt on el sistema s'hauria d'adaptar. És a dir, una persona que ha de denunciar la seva parella o el seu pare o el seu fill li costa molt en el sistema, perquè el sistema busca un càstig i la persona busca un canvi, no un càstig. Per tant, en aquest sentit, el sistema hauria de reflexionar i adaptar-se a aquesta nova fenomenologia de delinqüència, no? I alhora el sistema, especialment en tema de gènere, i jo que estic fent una recerca sobre aquest tema, el que he detectat són algunes patologies, no?, que el sistema, és a dir, a base d'imposar ordres d'allunyament o penes d'allunyament obligatòries, ens trobem en molts casos d'acabantament de condemnes buscats per les parts, perquè no volen separar-se realment. És una reflexió que ha comentat també el professor, no? És a dir, el sistema intervé d'una manera que fins i tot obliga a separar les persones adultes que volen tenir una relació personal. I això fa que hi hagi molt volum de feina als jutjats perquè hi ha molts procediments judicials i tal. En segon lloc, una altra patologia que s'ha detectat és que moltes persones, com ha comentat, no volen declarar. I això arriba amb un arxiu o amb una absolució. Clar, tot això és un munt de mitjans econòmics i de temps que fan que el sistema estigui funcionant per inèrcia sense realment adaptar-se a les respostes que demanda una mica la societat, no? I, bueno, bàsicament això, a banda que el sistema obliga, per exemple, les víctimes de violència de parella a denunciar per accedir a les ajudes, vull dir, tot està buscat per buscar un càstig i no està buscat per donar la solució que les persones busquen, no? Que és un canvi a la persona, que no ho faci més, però sense passar per tot el tràngol. Gràcies. Sí, és que estic d'acord i a més ja n'hem parlat d'aquests temes i en seguirem parlant, és a dir, no puc afegir més el que s'ha dit, estic totalment d'acord, és a dir, el tema és que en tot cas és complexa si les víctimes busquen càstig o no. Aquest és un tema molt complicat, perquè moltes vegades les víctimes, i ara no parlo només d'aquest tipus de delictes, expressen necessitats punitives, però precisament en aquests delictes és on les víctimes a vegades fins i tot poden tenir necessitats contradictòries, és a dir, perquè d'alguna manera voldria que hi hagués alguna intervenció que assenyalés que el fet és greu, no?, i que se les tingués en compte i que es prengués en sèrio el fet, no? Però clar, el vincle afectiu també fa que no vulguin en realitat, doncs, que després acabi executant-se la pena, no? Per això, allò que a vegades es critica, no?, com que es tendeix al dret penal simbòlic perquè es busca l'efecte càstig simbòlic perquè després no s'arribi a executar. A vegades es busca, es critica com si això fos una contradicció, però és que això és absolutament humà, és a dir, això és el que en molts casos la societat i les persones estan buscant, és a dir, aquesta força comunicativa que té el sistema penal, però després, clar, les conseqüències
punitives reals, moltes vegades les mateixes víctimes no les volen i està clar que no ajuden a arreglar el problema. Per tant, tot el que siguin mecanismes de flexibilitat a l'hora d'intervenir al sistema penal són positius. És a dir, que el fet sigui delicte, sí, però que hi pugui haver una derivació a fórmules de justícia restaurativa. Que si el fet és més greu i s'acaba condemnant, es pugui condemnar, sí, però que després la manera d'executar-ho sigui flexible també. No? Hi pugui haver també solucions restauratives fins i tot després d'haver-se imposat la condemna, també. No? Jo crec que la flexibilitat és sempre una bona solució, la flexibilitat legal. A veure, això volia fer un comentari. Jo entenc que quan parlem de violència familiar hi ha dos nivells de violència. Una és la física i l'altra és la psicològica, que fins i tot moltes vegades és conjunta, no? Llavors, des de l'àmbit de la justícia penal, jo per la meva experiència veig que malauradament l'única resposta que hi ha, i moltes vegades no correcta, és des de la justícia, des de la violència purament física, que és on es veuen doncs, les lesions, el dolor de la persona físic, però amb una cicatriu, etc. No? A mi em preocupa perquè des de la part psicològica no hi ha una resposta de la justícia tradicional penal. Entenc també que potser des de la justícia restaurativa, que potser seria el camí més idoni, potser hi ha algun tipus de resposta. No sé si des de l'àmbit de la justícia restaurativa es podria fer camí per intentar salvar aquesta part. Moltes gràcies. Bé, sí, l'avaluació dels danys psíquics és més complicada que la dels danys físics, està clar, això és així. I el que passa que tampoc no hem de relacionar-ho només amb la justícia restaurativa, està clar que el sistema penal ha de poder avaluar-los i per això doncs, hi ha equips que s'encarreguen de poder fer això, no? Fins i tot dins del propi sistema, no? Els IATAPs, no? Poden col·laborar doncs, en fer aquesta valoració de l'impacte i que després el jutge ho pot tenir en compte, no? Saber quin és l'impacte psíquic que ha tingut el fet. Ara, el problema és sempre el d'introduir la via penal en les formes de violència psicològica. Realment és molt complicat. És molt complicat. I per això és cert que els mecanismes restauratius doncs, permeten doncs, de tractar això doncs, anant més a l'arrel dels problemes i són una fórmula més adequada. Bé, hem esgotat el temps ja. Tenim ara una pausa de mitja hora i us esperem doncs, a les 12:00 aquí una altra vegada.